don't you change a thing. Can't you see you're everything I'm not? You are something beautiful, floating through my mind like you do. You are something wonderful. Wish you could see you like I do. You're already everything I want. Can't you see you're everything I'm not? Estem molt feliços de la resposta. Estem molt contents de ser la vostra ràdio. Moltes gràcies a tothom. Tots som u. El Reis de la Cursa de Ràdio! Something spiritual, wish you could see you like I do. You're already everything I want. Can't you see you're everything I'm not? Sugar, you, I wanna get to know ya. Sugar, you, I wish that I could hold ya. You're busy playing nice, you sweeten up my life. I'm here making eyes, trying to keep you by my side. Sugar, you, I wanna get to know ya. Bon dia, ha anat molt bé d'organitzada, molt bé tot, De conya, molt bé, sí, ha sigut un repte personal, molt bé. Nosaltres venim d'Andorra i la veritat és que ha sigut una experiència molt maca. Jo era la meva primera cursa i la veritat és que molt bé. Molt bé, molt entretinguda, molt maca, molta gent, ha estat molt bé. Emocionada perquè pensava que no l'acabaria i l'hem fet sense parar. Organització perfecta, la gent està contenta, nosaltres també, o sigui, perfecte, família, que és el que és diumenge i dia de 15 anys. Doncs molt bé, una experiència molt interessant, molt divertida, córrer amb els oients, ha estat realment un matí molt interessant. Feia temps que no entrenava, però l'hem fet bé. Bé, ha sigut bé, hem de trobar-nos a la gent i bé, guai. A més, han animat molt, tota l'estona visca els núvits. Tots som u. Tots som u! Tots som u. Tots som u! Tots som u! Tots som u! Tots som u. Tots som u!